Buenos días. Bueno, segundo intento perquè estàvem a dintre del directe i aviam si la Naima es pot connectar ara. Anem a parlar de la relació entre les germanes i els germans i ho farem amb la Naima Salrà, que és una de les psicòlogues del meu equip d'acompanyament familiar. Tenim un centre per atendre famílies a Barcelona, online, i bueno, una mica aquesta presentació que ja sabeu, les que m'heu seguint doncs, ja em coneixeu, però tenim aquest centre d'acompanyament familiar des del 2011 que està muntat el projecte i estem a Gràcia, al barri de Gràcia, a Barcelona, en presencial. Atenem famílies, infants, parelles i també treballem a nivell online doncs, a tot el territori internacional, perquè us puc dir que tenim moltíssimes demandes de famílies d'arreu del món doncs, que prefereixen fer la seva teràpia, el seu acompanyament amb la seva llengua. Llavors avui parlarem d'un article, que està aquí la Naima, aviam si ara s'hi entre, de la relació entre els germans, la criança, tot el que passa quan apareix més d'un fill o d'una filla. Aviam si entra la Naima. Ara sí? Bon dia? Hola, Ara sí. vale, ha costat. Que bé, el segon intent perfecte, Vale, Naima. súper. Venga, pues ya Bueno, estamos, ya estem estava connectades. acotant el tema una mica, que parlarem de la relació entre germans, germanes, la criança, no? Dels segons, segones filles. I estava explicant una mica doncs, això, que dins de la web d'acompanyament familiar cada mes publiquem un article, a part de les xarxes socials d'acompanyament familiar, doncs aquest article l'has escrit tu i que estarà disponible, posarem també aquí la descripció del vídeo. I una mica, doncs això, no? Poder obrir aquesta temàtica, tenim una estona curteta per poder-ho fer, però no sé, poder parlar d'aquesta relació, no? Aquesta relació que a vegades, doncs, moltes vegades no és escollida pel fill o la filla grans, que de fet sempre diem, no?, que tenir un germà o una germana hauria de ser una decisió adulta, no dels fills o de les filles, perquè clar, qui l'ha de cuidar i responsabilitzar-se som nosaltres, no? Però que quan apareix, no, aquest vincle s'ha de cuidar molt, no? Llavors, explica'ns una mica des de la teva perspectiva com a psicòloga familiar, també psicòloga infantojuvenil, com tu treballes o quina és la mirada que tens, no, amb aquesta relació Mm, fraternal sí, amb les famílies que acompanyes, què és el que observes, què és el que veus? sí. Bueno, jo aquí a l'Hisenda també volia afegir com, a part de la mirada professional, la meva mirada personal que no me'n puc Exacte. desprendre, no? Que bueno, ja en l'últim directe de l'any passat ho vam parlar, de que bueno, jo tinc bessones, primeres filles en vida, i llavors he tingut directament filles germanes, no? Exacte. Llavors és algo que m'interpel·la també com molt des del principi de la meva maternitat, no? La relació entre germanes, no? I Adop, això també directament, no? directament, no? Llavors me'n vaig saltar uns passos i com que d'entrada pues ja forma part de la meva maternitat molt des del principi, no? Llavors, també com part del meu tarannà, no? D'aterrar tot allò que podem recomanar, que podem parlar, que és veure quines expectatives, no, té cadascú en relació a tenir més d'un fill. No? També és algo que parles molt tu, no? Sempre quan comparteixes material a l'Hisenda, com revisar què espero d'això, no? D'aquesta relació de germans o germanes per ja identificar amb quines ulleres jo ja m'estic mirant aquella relació. No? Això que esperem pot ser que vingui influenciat per la nostra pròpia vivència, amb els nostres germans o germanes, si és que en tenim, o per una fantasia també de com ens agradaria que Clar, això si no en fos. tenim, no? Perquè No? és com jo he sigut filla única i vull que tinguin perquè jo sento que... Bueno, és aquesta cosa que a vegades no, les persones adultes projectem, perquè Uh som -huh. humanes, no? Projectem el que ens agradaria i que alhora també ens hem de donar compte que la relació que els fills tinguin entre ells i elles tindrà molt a veure amb com les persones adultes acompanyem aquest vincle, no? Ja sigui la infantesa, jo també m'ho trobo al llarg de la vida, Uh no? Si, -huh. per exemple, es triangule, es prioritze, hi ha etiquetes molt rígides, no? Hi ha vincles més afins amb un que amb l'altre, que això és natural, normal, i no vol dir que siguis mala mare o mal pare si et passa això, però alhora s'ha de poder cuidar
que hi hagi un equilibri i una equitat, no? Doncs tot això, que també forma part d'aquest imaginari del què m'agradaria que fos la relació entre els meus fills o filles, doncs és una feina i una tasca que porta consciència, o hauria de portar consciència, no? Bueno, i quan arriba, no, com molt inputs de sentir-te sobrecarregada o preocupacions del que passa entre els germans, no? Jo sí que recomano fer com aquesta primera mirada, no? Què em passa a mi amb això i a veure si puc desvelar aquestes expectatives que a vegades estan ocultes, no? Però que forma part també d'un procés d'honestedat i d'humilitat, no? Com que amb què jo començo aquesta aventura també de criança de més d'un fill, no? Després també hi ha com poder acceptar i normalitzar que això forma part de criar més d'un fill, com lidiar el que passi entre ells, no? I lidiar que n'hi ha dos, no? Jo abans, quan m'estava com una miqueta llegint també l'article i preparant pel directe, deia, bueno, és que igual que tens en compte que quan tens un nadó has de canviar penyals, i és com, ho tens en compte, no? Et guardes uns dinerets, et guardes espai al bolso per canviar penyals, no? Doncs com la relació entre els germans també és una cosa més a tenir en compte i guardar-se, no? Una mica d'espai per poder-ho entomar, per poder-ho lidiar, no? Jo sempre faig com un incís i sempre dic que quan cries a dos fills o filles, no? de que la segona maternitat o paternitat no és multiplicar per dos, sinó que és elevar al quadrat. Perquè no és, el que he fet per un, doncs ho puc fer pel següent. No, és que sí, també, però alhora hi ha tot això que estàs dient tu ara, no? Hi ha tota aquesta vinculació de la segona criatura amb la primera, que ja porta una complexitat que amb la primera maternitat o paternitat això no existia. I no havies de veure què li passava a ningú més que al bebè que tenies entre els braços, no? Sí, i el que això tot genera. Exacte. El que això et genera la vinculació entre ells. No? I com moltes famílies, no? A vegades jo l'altre dia parlava amb una mare que acaba de ser segona en maternitat, no? I deia, ostres, que trobo a faltar la meva primera filla. És que no passo temps amb ella, perquè de sobte hem passat d'estar sempre juntes durant 3 anys i mig a pràcticament no tinc aquest espai, no? O per el contrari, maternitats o mares que de sobte la primera criatura els moleste amb aquesta vinculació diàdica amb el bebè, no? Llavors, hi ha un espectre de tantes realitats diferents amb aquesta bimaternitat o trimaternitat, que clar, no hi ha normes, no? No hi ha receptes, però sí que hi ha molt això que tu dius, no? La revisió pròpia, les expectatives, i anar acollint el que està passant. Exacte, anar acollint el que està passant, no? Perquè també com aquesta imatge, no? De quan en un sistema familiar neix una criatura, doncs hi ha un temps on de la parella s'obre a una criatura i es va formant una nova estructura, no? I clar, la incorporació d'una nova criatura, no? Hi ha com una necessitat d'un temps i d'un espai que tothom s'adapti i que el propi sistema faci un lloc, no? Com que s'ha d'anar obrint, no? Per tothom, no? Pues a dalt també s'hauria d'anar obrint perquè es necessita més espai per mirar més cap a baix, no? Des de baix una nova obertura, no? Amb una nova incorporació en la mateixa línia de jerarquia, que això també ho parlava a l'article, no? I alguna de les preguntes van a aquesta línia, no? Que després ja entrarem, no? Però quan hi ha una diferència d'edat, podríem pressuposar que com més diferència d'edat, més fàcil, no? Pot ser aquesta gestió de dos, però bueno, no té per què, perquè aquest trencament d'una incorporació d'un nou membre hi és igual, encara que es portin 10 anys. Clar, sí que és cert que sabem, no?, que a nivell evolutiu hi ha unes edats on l'infant encara no està separat a nivell, no?, intern de la figura d'aferrament primari, no? Llavors, aquests primers 2 anys, 2 anys i mig, hi ha molta simbiosi. No només de necessitats, perquè la criatura doncs, té necessitats d'aliment, de fred, d'autonomia, sinó també necessitats a nivell d'estructuració interna i emocional, no? Perquè la criatura encara no se sap separada de l'entorn. Perquè per nosaltres és tan evident, no? Tu ets tu, jo soc jo, tu desitges coses que poden ser o no les que jo desitjo, i ens hem de respectar. Això un infant petit no ho sap. Sí que és cert que hi ha certes etapes on potser aquesta incorporació d'un segon o tercer element es pot fer una mica més complicat en termes de gestió, però tampoc ens assegurem. Jo, per exemple, vaig tenir un germà amb 15 mesos i jo, pel que m'expliquen els meus pares, mai vaig tenir una moguda interna forta
amb l'arribada d'aquest germà, al contrari, no? Va ser una vinculació bonica des del primer moment, era com el meu joguet, era el meu bebè, no? Mhm. Vull dir que tenia una etapa on jo encara no estava ni separada a nivell Sí, d'estructura interna. sí, I alhora també el que tu dius, que pot ser que tinguem un segon o una tercera criatura als 10 anys del primer fill o filla i que això impliqui un impacte fort que no ens esperem, perquè sembla que aquest infant ja està en una altra, no? Ja està en una sí, etapa del no retorn, ja està en una altra sí, sí. situació. Vull dir que... Sí, mira, això em dona peu, Elisenda, a contestar una de les preguntes, si et sembla, no? Que Sí, deia, bueno, pues, quina és la millor diferència d'edat entre dos germans, no? Pues algú que d'entrada vulgui com planificar-se, organitzar-se una mica, no? I deia, doncs, quina és aquesta millor diferència d'edat perquè la primera criatura tingui prou espai pel jo, no? sí, Perquè també parlàvem a l'article, no? De com pot ser difícil, una mica relacionat amb el que tu deies també, que segons quina edat, quan un s'està construint la seva identitat, no? Que aparegui una altra personeta en aquest espai com de compatibilitat de la llar i dels pares, no? Que sigui una miqueta més complicat, no? En aquest jo suficient. Però bé, per mi la meva primera resposta és que en una decisió així no hi ha un millor mai. Per què? Perquè hi ha molts elements que estan influenciant en aquesta decisió i en el sistema familiar com estem parlant, no? Llavors, exacte. per mi d'entrada volia com deixar clar això perquè totes les necessitats que com a adults tinguem a l'hora de prendre aquesta decisió s'han de poder posar sobre la taula. No? Sí, Perquè si no després es pot traduir com amb un pes extra a la criatura. No? Jo vaig claro. decidir això fins que tu tinguessis 7 anys, que el còrtex prefrontal ja comença a desenvolupar-se, no? I Anem després, amb la teoria. La sí, teoria diu, no? I de sobte la vida és sí, una altra cosa. sí. Sí, I inconscientment ja, jolín, i ara m'estàs fallant, no? O ara tens molt gelos, o això no és el que esperava, no? Com, bueno, exacte. doncs posar-ho també sobre la taula, el moment familiar, el moment logístic, el moment de desig genuí, no? De cadascú, que mai podem arribar a controlar què passa, no? En cada moment. Sí. Mm. Sí, que també d'alguna manera la maternitat últimament, bueno, hi ha una, com una tendència potser també a revertir-se una mica en les últimes generacions, ja veurem què va passant, però la maternitat ha estat cada cop sent més postergada. Llavors, clar, hi ha un moment que també hi ha un tema biològic, no? Uh-huh. Potser no em puc esperar-me 3 o 4 anys a tenir una segona criatura si és que en vull tenir una altra, Mm. perquè la meva biologia, no? La meva edat, doncs això també apreta, no? Llavors, Sí, jo crec que això també és molt important, veure una mica el territori amb el qual t'estàs movent tu com a mare, com a pare, com a família, i poder decidir amb consciència, potser sabent que si amb una criatura petiteta li apareix un altre element a la família, un germà o una germana, doncs aquesta complexitat pot ser una mica més àmplia o no, no? Perquè no són matemàtiques les persones, exacte. però que sigui una decisió que tingui a veure amb el teu profund sí, que per Mm. tu ara és un sí, no? Bueno, n'hi ha Mm. d'altres que arriben sense ser un sí, de sobte me n'arriba un segon que no Sí, esperava, no? sí, sí. Però sí, Sí, bueno, i jo ara parlo d'un tema personal, no? Jo sempre deia, no, jo si tinc més d'un fill, pues, no sé, com a mínim 4 anys, no? I imagina't, què? Aima. 2 minuts de diferència. Vull dir que també hi Sí, ha com aquesta part incontrolable de la vida, no? Que com tu deies abans, doncs ho acollirem amb el que vingui, no? I ho afrontarem i aprendrem el que pugui venir, no? exacte. Sí, Vale. i que també aquest tipus de vincle, no? El vincle fraternal, com que té molt a veure els principis, els primers anys de vida amb la presència dels adults que acompanyem, no? Pues per això ha de ser una decisió dels adults, de les persones adultes, no? Això de tenir de donar-li un germanet al teu fill o a la teva filla perquè t'ho demani constantment, Mm. d'acord, està molt bé l'escolta dels infants, però no vol dir que tot el que ens demanen els hem de donar, i menys una vida, no? Sí, Vull dir que és i molt ojo, important. Ojo, que potser ho demanen i després quan ve, sorpresita. Ah, exacte, i vai, clar, clar. No, És que no tu m'ho surt un... demanaves, és que tu ho volies, no? Això no és una Sí, decisió infantil. sí, sí, sí. Sí, és molt important. Fem una segona pregunta, Elisenda? Sí, Vale. també Hi si ha algú una... dir-ho, que si algú que està aquí escoltant vol fer-nos alguna pregunta, la podeu deixar al xat i la Mhm. llegirem abans de tancar la sessió. Vale, perfecte.
Bueno, hi ha una altra pregunta, que és una mare que escriu que té una criatura de 5 anys i bessons de 5 mesos. Vale? Llavors, pregunta, com puc acompanyar perquè no tinguin gelos entre ells? Bueno, entenc que en aquest cas els nadons són molt petits i serien com els gelos de la nena de 5 anys cap als Clar. bessons, no? Cap als nadons. Bueno, els gelos han d'estar. Per Clar, mi... jo és el que t'anava a dir, no, Naima? Potser acotem primer el que vol dir gelos, perquè a vegades Mhm, posem molt ràpid la paraula tenir gelos, no?, a una incomoditat natural que els nens i les nenes grans, que encara són petits, vull dir, té 5 anys, però és que és molt mm, petit encara, no?, que aquests infants han de tenir. És a dir, potser mm, aquesta incomoditat i aquesta mobilització de l'espai vital, de la presència, dels braços, que jo sempre dic que l'amor es multiplica, però els braços no. No? mm, Doncs hi ha una reacció natural i sana. I mm, aquí potser no els hi hem de dir gelos amb aquest tipus de reaccions, no? mm. Mm. Bueno, o fins i tot també veure quina és la connotació que tenim com a gelos, no? Que són pataletes, un malestar molt intens, bueno, hauríem d'acotar, no? També la connotació i el que podria voler dir els gelos. Però bueno, jo crec que no és algo que puguem evitar, no? No, Com acompanyem perquè no apareguin? No és, per mi seria, bueno, doncs, com acompanyar quan apareixen? Perquè si apareixen és per clar, alguna cosa, és una oportunitat brutal per conèixer més la criatura i el que està passant en el sistema, no? clar. I ojalà, no, doncs, amb aquest acompanyament poder anar retornant aquesta informació a la pròpia criatura, no? Escoltar les seves necessitats, les seves pors, no? A vegades no ens en donem compte que, evidentment, i més quan hi ha bessonada, vull dir, tu has sigut mare de bessonada, o sigui, ja tenir bessonada ja implica una absorció absoluta de la teva presència. Si, a més, aquesta bessonada ve després d'una criatura de 5 anys, que amb Que ha 5 estat anys sí, sola, no? Com a clar, filla única. exacte, i sí que hi ha una autonomia, però de seguida que hi ha criatures, aquesta autonomia apareixen les regressions, vol tornar a dormir, vol tornar, igual, doncs jo què sé, té neuresis, si li tornes cap al pipí, vol que la vestim, vol que l'alimentem, no? És Mm, complex, no? Llavors jo crec que és molt important això que dius, és parar atenció al que et passi a tu. Perquè aquesta gelosia, no? Aquesta agitació, aquesta desregulació que tu tens, si jo la miro, si jo la valido i si jo l'acompanyo, que acompanyar no vol dir donar-li el que vol, sinó estar presencialment mentre s'ho passa malament, jo mm, crec que és una eina per la resta de la teva vida, perquè tindrem afectacions emocionals per entrada d'altres persones dins els nostres camps vitals. mm. Ara, com ens han acompanyat en aquests primers moments, doncs, genera el que jo li dic aquesta jurisprudència emocional, no? Mm, mm. I, bueno, i el que també, com el títol de l'article, també convida a reflexionar, no? Com el primer mirall, no? Sentir gelos pot ser una oportunitat per mirar-se, no? El que Mm, t'està despertant gelos de l'altre, què diu de tu? No? exacte, Quina és aquesta escolta? No? I fins i tot exacte. poder-ho acompanyar a posar-hi paraules i fins i tot a demanar coses que potser fins ara no ho havies de demanar perquè eres filla única, no? Però ara, Exacte. gràcies a veure-ho en l'altre, se't Tu remou, pots no? nombrar. I tu pots demanar. I Doncs també, jo també vull sí, braços. sí, Doncs jo també vull dormir amb tu. Això que pot semblar com molt senzill, pot ser un procés de exacte. temps, d'anar acompanyant fins que entra, connecto amb el desig i puc posar-hi paraules. Jo també vull. Que em donis el pit, fins i tot, no? Després Exacte, ja... que no vol dir que allò ho haguem de fer, vol dir que hem Exacte, sí, d'escoltar el que sí, se li mou, no? I també que sí. important això que dius, Naima, perquè quan els germans grans o germanes grans no poden verbalitzar això, tot i que a nosaltres ens incomodi, perquè, ostres, ens fa mal, o ens en donem compte, o no arribem a tot, o no podem salvar-los, perquè no tampoc et toca salvar-los, toca escoltar-los, no? Tot i aquesta incomoditat és saludable, perquè a vegades, no, com moltes vegades en supervisions i en moments així de psicoteràpia ho veiem, que un infant que no parla, un infant que no es queixa, un infant que no demanda, a vegades ens fa més por Mm, perquè mm, s'està menjant amb patates tota mm, aquesta necessitat, no? Llavors també com mm, a persones adultes mm, que puguem donar permís als fills i a les filles per poder expressar, no? Tot això mm, que estan mm, sentint. mm. Aquí algú Llavors, ens ha escrit alguna cosa, passa que no entenc ben bé el que està dient, però ens deia una mica venia de la mà d'això, no? De la seva filla, diu que es porta 7 anys amb el seu germà, que aquest germà va néixer a la pandèmia,
i diu que el més difícil encara és que ella el demanava, aquest germà, però entenc que no està gens ni mica per ella, no? Vull dir que tu pots demanar alguna cosa, però després tens allí una cosa, un germanet, una germaneta, que si no és el teu moment i no compartiu joc i no compartiu afinitats, doncs aquesta sensació es dilueix i desapareix, no? I aquí és quan venia això que parlàvem nosaltres abans, de dir, tu volies, però no te n'has de fer càrrec. Tu volies, però tot i així et pot remoure l'arribada d'aquest germanet, no? I Que pots no important. voler-ho ara que hi és, fins i tot. Claro, claro, claro. I a vegades, no, a nosaltres ens xirria, no? Potser ens xirria i ens xoca, però pot ser perfectament, no? Jo volia afegir una coseta més en relació a això dels gelos, no? Que crec que pot ser també un bon moment on reforçar la relació amb l'infant que està manifestant més gelos és quan no manifesta gelos. És a dir, no? També posar la mirada en un moment de tranquil·litat i de complicitat i de connexió, reforçar, no? Com que l'experiència es faci més gran en aquell moment on s'hi està tenint aquesta connexió exclusiva, on s'hi està tenint com aquest benestar, no? Aquest plaer, i poder posar paraules a això, no? Doncs, ostres, que a gust estic amb tu ara aquí fent calentonyes, o mira com ho estic passant bé, no? I posar paraules en moments doncs d'això, de benestar, on s'hi està sent capaç de compartir en un determinat moment, no? On s'hi està sent capaç d'esperar, no? I també això justament m'has fet pensar l'altre dia en una sessió que acompanyava, la mare em deia, gràcies al que em vas dir dels moments d'exclusivitat, vaig passar una tarda amb la meva filla gran, que té 3 anys, no? La bebè, doncs, té 2 mesos. Diu, clar, què va passar? Que el dia següent ella va tenir una rebequeria, va tenir un esclat de desregulació molt gran, i jo pensava, però com pot ser si he passat amb ella un temps d'exclusivitat i de qualitat el dia abans? Doncs pot ser perquè a vegades els infants, quan tenen aquest espai, afluixen, no? Relaxen el sistema nerviós i fa que tot allò que estava contingut doncs, es pugui sortir, pugui explotar en forma doncs, d'una rebequeria o d'una desregulació, no? Doncs que no són matemàtiques les persones ni les criatures, no? Que del que es tracta aquí és que vagis observant els teus fills, les teves filles, que vagis veient, no? Aquesta gran, com se li mou encaixar l'arribada del seu germanet o de la seva germaneta, que en pugueu parlar, que si tens la possibilitat de donar moments d'exclusivitat, ni que siguin estonetes petitetes per fer una banyera juntes, per explicar un conte un dia a la setmana, no? Que hi ha aquesta possibilitat, això es vagi donant, i que sobretot no ens enfadem quan un infant ens mostra el seu dolor. Perquè quan jo m'enfado davant del teu dolor, el que t'estic dient és que aquesta part teva no m'agrada. Tanca-la, dissimula-la, camufla-la, no? I això per un infant doncs, pot generar una estructura de caràcter on acaba entenent que les persones que mereix, no? Només l'han d'estimar quan mostra el bo. No? I a la vida no. A la vida mereixem persones que ens estimin amb la integritat de la nostra vulnerabilitat, també, no? I això comença a la infantesa. Aquest aprenentatge, no? Quan a mi em passen coses, encara que tinguin a veure amb un altre fill teu, mama o papa, no? Ja, però exacte, a mi em passen coses. Mira, escolta, no? Acompanya'm amb això. Sí. Després com acompanyar la canalització, no? D'aquest malestar, no? Però bueno, això ja seria un altre capítol. Com anem de temps, Elisenda? Anirem acabant, Naima. No sé si vols dir alguna coseta més. Bueno, és que tenim aquí el meló, per això del tema de la gestió de conflictes, no? Podríem fer un altre, no? Podríem fer un altre directe sobre els conflictes entre iguals. Entre germans, no? En aquest sentit. Però sí, així, com si volguessis donar 4 línies grans per les famílies que estan aquí, que segur que els interessa molt aquest tema. Vale. Quin seria així com unes línies generals, no? Sí, bueno, sortia com la necessitat de com mantenir-se imparcial, no? I quan hi ha diferències d'edat importants o una persona deia com mantenir-se imparcial quan veig clarament que un s'equivoca, no? Llavors jo aquí diria, bueno, què vol dir equivocar-se, no? Hi ha un judici adult, no? De que hi ha alguna que no hauria de ser així, i tornem a lo de les expectatives al principi, no? O hi ha una conducta que tu com a adulta vols limitar, no? I jo és que m'agafo un pinces això com de la imparcialitat i de no entrar, no? Llavors és com poder-te escoltar també tu com a adulta si en algun moment necessites entrar. No agafar-te aquesta llei de no puc entrar, s'ho han de gestionar ells, no? Com a bandera, perquè a vegades hi haurà situacions com altres situacions de risc o d'acompanyament on tu entres més, on potser també has d'entrar,
no? A posar algun límit, si hi ha alguna dinàmica que s'està repetint molt i tu has d'entrar més, a recordar un acord. No, és que havíem dit torns, ara encara no s'ha acabat els moments, no? Com, bueno, o si Claro. clarament veus una agressió i la veus i has d'entrar, no? Que, vull dir, agafaríem pinces què vol Jo, dir a equivocar-se, no? En clar, aquest jo crec que sentit. en aquest sentit, quan entrem, entrem des de nosaltres, no entrem amb el judici. Mhm, No? Ostres, jo he vist que ella acabes de pegar, o jo he vist que ella acabes de treure això, o jo he vist que tal, o jo he vist que qual. No? Llavors, aquests conflictes, clar que hi podem entrar, però podem entrar des d'un lloc que sigui regulat i mediador, no des d'un lloc mhm, de taxatiu, no? De mhm, això està malament, no? Llavors, clar, jo he vist això no ho permetré, com trobem una solució, no? I mhm, aquí jo també ficaria una mica la mirada de quanta diferència d'edat tenen aquests germans o germanes. Perquè, clar, hi ha certs acompanyaments a certs límits que no els podem fer fins que almenys l'infant petit tingui una capacitat mínima de llenguatge i de discerniment, de que allò que està mhm, passant, no? De que pot posar un límit. I aquí moltes vegades podem posar més veu per la criatura petita, però no vol dir que posem la nostra veu. Vol dir que li podem facilitar que amb monosíl·labs expressi, mhm, carinyo, això que ha passat t'ha agradat? No. Tu també mhm, volies saltar aquí al llit elàstic, oi? Sí. mhm, Necessites que fem mhm. torn? Sí. Qui vols anar? Jo primer. Clar, quan ben Sí, petit, jo primer. El gran sí, també, jo primer, no? sí, I sí, aquí és quan podem posar a vegades el recurs d'un rellotge de sorra, podem posar recursos varis, però clar, és un tema tan ampli sí, que jo crec que com a línies generals potser no, sí, la intervenció que sigui des de la pròpia adulta, no dir jo he vist això, no tu has fet o tu no mm, has fet, no, jo he mm, vist això, mm, i que quan hi ha aquesta diferència d'edat tan gran, que ajudem a la personeta que no té aquests recursos més verbals a que pugui expressar-se, a vegades amb la mà. Si no vols, posa un sí, límit amb la mà. sí, Potser no pots sí, dir no vull, però pots fer així amb la mà, no? I que mm, l'altre mm, germà o germana entengui el codi, mm, mm, entengui la mm, força, mm, entengui la mm, jerarquia d'edats, tot i que sí. estan dins del mateix nivell sistèmic, no? Sí, que és la seva manera de dir que no, no? I potser també Exacte. posaria un exemple com al revés, no? Com una criatura petita de 2 anys també se li pot acompanyar amb no agafem les coses de les mans, Exacte, encara que exacte, el germà o la germana tingui 6 anys més grans, exacte. no? I aquest tipus de límits per les criatures petites també els podem posar, no? Igual que ho Claro, posaríem, potser, en el meu cas, entre dos bessons de 2 anys. Intervindries, doncs, si aquest germà de 2 anys té un de més gran, també se'l pot acompanyar en no agafem de les mans, no? Se li demana, que, bueno, depèn del tipus de nivell de llenguatge que tingui, no? Però també hem de poder posar límits a criatures petites en totalment, pro dels germans grans, no? totalment. Clar, però això és Mm. com, és tan matisat, no? Que a vegades ve una família amb dos germans o dos fills o filles, i clar, has d'entendre això. Les edats, l'energia agressiva, perquè a vegades hi ha criatures de 2 anys que tenen 3 vegades més energia agressiva que els seus germans o germanes més grans, no? Doncs Mm. són tot de matisos Mm. que són importants a tenir en compte en cada un d'aquests, no? D'aquestes realitats familiars per poder-vos acompanyar a que la gestió de la bimaternitat o trimaternitat no sigui desbordant. A Mm. vegades amb petits recursos, no? Amb les sessions que fem a nivell familiar, amb petits recursos i un seguiment puntual, ostres, canvia molt, no? Mm. Aquesta Mm. situació. Sí, sí, No sí, volia, sí, no sí. volia acabar, Naima, aquesta mare que ens compartia, perquè ja que ens estan escrivint per aquí, parlava Vale. d'aquesta germana gran de 5, no? Que té uns germanets doncs, més petits, entenc que és la bessonada. Mm. Diu, clar, com ho fem quan vol que li facis tot el que li fas al bebè, no? Llavors, jo crec que això és lo Mm. interessant. Escoltar el seu malestar, escoltar el que ella necessita, no vol dir donar-li. Si aquesta nena de 5 anys ja dorm sola, ja no fa pit, ja té certa autonomia, el que hem de fer és acompanyar-la amb la seva molèstia o amb la seva inquietud, però no tornar enrere moltes vegades, no? Doncs clar, s'han de veure casos puntuals, hem de veure quin grau d'autonomia té amb certes coses, però pel Mm. fet de que tinguis un bebè no vol dir que tu et converteixis en un bebè, vol dir que podem jugar a fer de bebès. Amb Exacte. un marc acotat d'una estoneta jugarem a fer de Mm. bebès. Mm. Però després, quan s'acabi el joc, no, Mm. tornarem a potenciar l'autonomia, tornarem a escoltar, clar, a tu t'agradaria quedar-te aquí més estona, a Mm. tu t'agradaria tornar a fer, a tu t'agradaria que et donés jo el menjar, no? Doncs que ho escoltem no vol dir que ho haguem d'oferir, però a vegades sí. No? Mhm. Llavors aquí és una Mm. mica el que sempre recomanem en casos així, claro, veniu a fer una sessió,
podem veure molt més clar el vostre panorama familiar i us podem donar eines que aniran directes al tema i no caldrà esperar 1 o 2 anys a que això s'enquisti, a que la regressió no se superi, no? Sí, Això sempre és com atendre l'abans millor, no? Sempre ho diem, clar, Aina, que si sí. les famílies vinguessin abans, tot Com seria més prevenció, fàcil. no? Claro, sí, Sí, sí. sí, sí, sí. Bueno, vaya temazo hem Que obert bé, avui. Ja veurem si fem una segona part, però bueno, jo crec que han sortit segur que cosetes sí. molt interessants i que si algú vol aprofundir més, doncs que també podem fer com sessions d'assessorament puntual, no? Exacte. I estudiar més cada cas en concret. Que bé. Doncs bueno, anem Mm, encantada. Per fi vam aconseguit la segona nota a la vençuda. sí, que bé. Moltes gràcies per aquest article sobre la relació entre germans i germanes. Mm, I res, seguim. Et veuran per aquí moltes més vegades en directes des de sí, l'equip quin d'acompanyament gustasso. familiar. I tant. Molt bé, una abraçada. Que Un tingueu bon besito, dia. bonica. Bon dia. Adéu. Adeu.